Hola, com va? Avui vos presentem un nou vídeo en el qual estrenem capçalera, que haureu vist, obra de Cecília Alba. Xativa, moltíssimes gràcies, Cecília. I bé, comencem. Avui parlarem dels nous models d'examen de la Junta Qualificadora, que és una adaptació al marc europeu comú de referència. Bé, anem. El primer que cal deixar clar és el calendari d'aplicació. Al llarg d'enguany s'han dut a terme els exàmens dels antics model oral elemental que enguany apliquen la nova nomenclatura, són A2, B1. I això s'han fet ja enguany. I per a l'any que ve, per a 2018, apareixeran el B2, que és nou, el C1, que correspon al mitjà, i el C2, que correspon al superior. Però apareixeran en 2018, no la convocatòria de 2017, d'octubre, novembre, no. Això encara són els models actuals. De tot això teniu una mostra a la pàgina de la Junta Qualificadora. Apareixen les estructures, un model fictici d'examen, o els exàmens que s'han fet enguany i es faran també octubre-novembre del A2 B1. Amb això podeu tindre una idea de com es farà l'examen, perquè ja estan adaptats. L'aparició dels nous models suposen una adaptació al marc europeu comú de referència, però no únicament en el nom, que per mitjà superior, etc., passa a ser A2, C1, C2, sinó també en l'esquema de les proves. Ara inclouran aspectes més generals, més comunicatius, que és el que es pretén, en paraules de Marçà o Trenzano, Marçà conseller, Trenzano cap de política lingüística, pretén que siga més comunicatiu i que puga fugir així de ser una comprovació del coneixement de les excepcions. Ara es pretén més comunicatiu, vaja. Bé, recordem que en les proves anteriors, les que encara es faran del mitjà i del superior 2017, s'incloïa una llista de preguntes. En la primera fase, crec que eren 72 mitjà, 90 superior, de les quals hi havia 10 primeres de comprensió escrita d'un text i la resta, diguem, de les excepcions que diem abans. S'escriu entre els que, entre els quals, etc. Gramàtica pura i dura. Això era la primera fase, qui l'aprovava passava, o qui la tenia aprovada passava a una segona fase, la qual hi havia un dictadet, una redacció i la prova oral, en la qual parlàvem amb els examinadors, donàvem la nostra opinió en un text expositiu o un text argumentatiu sobre un tema. I amb això acabàvem ja l'examen, acabàvem les proves. Bé, i com es farà ara? Com s'està fent per al A2 B1 enguany i per al curs que ve B2 C1 C2? Bé, en lloc de tindre aquestes preguntes, el dictat desapareix, ara després parlarem. Però ara la prova inclou, que s'anomenen les 4 o 5 destreses, és a dir, comprensió oral, comprensió escrita, expressió escrita i expressió oral. Expressió oral, monòleg i diàleg, interacció oral. Estos són els aspectes que inclourà el nou model, que inclou ja per al A2 B1. Si veiem el model que s'ha fet enguany, real, del B1, la primera de les parts correspon a la comprensió oral i diu: escoltaràs cada text 2 vegades i tindràs temps entre la primera i la segona per a respondre les preguntes. Sent un text i unes preguntes. Escoltes el fragment d'un conte i marca si és verdader o fals. I el segon exercici dins d'aquest mateix apartat, segon i tercer,
Diàleg entre una cambrera i uns clients, i triar la resposta correcta. I el tercer exercici: escoltaràs 2 vegades una sèrie d'intervencions d'un programa de ràdio, consells per a millorar l'hàbit d'estudi. Llig els titulars de la graella i ordena'ls. Hi ha 2 titulars que no corresponen a cap intervenció. Bé, si coneixeu un poc els exàmens de l'Escola Oficial d'Idiomes, aproximadament este esquema. Què és el que passa així? La novetat, no sé si és novetat per a tots, la principal és que tot això s'haurà de fer amb una audició d'un radiocasset, d'un ordinador, un radio CD, perdoneu que estic un poquet, un MP3. Aleshores, se suposa igual per a tots. Inconvenient que veiem nosaltres, la dotació de tots els centres no és la mateixa. Entengueu que no és una crítica política, que no em correspon a mi, però a veure, si aneu a la Politècnica, a la Universitat Politècnica, i els mitjans són tots, depèn que el professor recorde la contrasenya per entrar a l'ordinador, etc. Però què passa si aneu a un centre on hi ha 9 aules, en totes ha d'haver un sistema per fer l'audició? Si no es farà l'audició i es farà el diàleg, són 2 veus que sempre es procura que siga masculina, femenina, per poder diferenciar, perquè és un diàleg. Estic parlant de l'exercici 2. Un diàleg entre una cambrera i uns clients. Si ho farà la mateixa persona, problema, com distingim? Aleshores, es procurarà que siga una audició, però dependrem sempre dels mitjans. Passem al segon apartat, l'àrea de comprensió escrita. Així hi ha un text sobre un esport anomenat goalball, hi ha uns enunciats i cal dir si són vertaders o falsos. Una lectureta i després contestarem. Després, un altre text. Treballes en una agència immobiliària i has d'examinar els perfils de la clientela per oferir-los un habitatge adequat. Relaciona cada client, de l'1 al 5, amb l'anunci d'habitatge. Comprensió escrita, vaja. Així veig que només hi ha dues activitats, la de vertader falsa i la de relacionar clients i habitatges. Comprensió escrita sense més. Si no n'hi ha, entenc que no hi ha complicació, cal conèixer el vocabulari i el món de què ens està parlant. El tercer apartat, el de l'expressió escrita, inclou 2 activitats. La primera suposa escriure un text entre 150 i 170 paraules, a triar entre 2 opcions. La primera, escriure una ressenya senzilla d'una pel·lícula a un diari digital, en la qual recordem hem de tindre en compte coneixements que té el lector, manera d'adreçar-nos a ell, parts de la ressenya, etc. I la segona opció d'esta primera activitat, escriure un correu electrònic en el qual expliques com és una persona que has conegut i com la vas conèixer. Has d'incloure la informació, lloc on la vas conèixer, temps, etc. Bé, recordeu, adequació, coherència, cohesió, etc. Segona activitat d'aquesta expressió escrita. Resumir una notícia extreta d'un diari local, resumir en un text entre 100 i 120 paraules. Així fa un comentari a aquesta activitat i a l'anterior. L'excés o el defecte en el nombre de paraules es podrà penalitzar, s'entén. No diu com, però bé. Aquestes són les activitats de l'expressió escrita. Fins així aquesta primera part. He hagut de dividir el vídeo en 2 parts perquè m'ha eixit excessivament llarg. Al segon vídeo tindreu el que falta. Gràcies per la vostra atenció.
sabeu, comentaris podeu enviar el que vulgueu. Gràcies.